CAEP Restauració qualifica de barbaritat que no es pot permetre el brot de salmonellosi ocorregut el cap de setmana passat a un restaurant de ciutat. Aquesta patronal explica que la formació en manipulació d'aliments i seguretat alimentària és fonamental per evitar aquests fets. La CAEP afirma que cada any organitzen 24 tallers en aquest sentit, els quals assisteixen unes 500 persones, una formació gens costosa, dirigida a empresaris i treballadors que no duren més de 4 hores. Y no es que el pescado o la que venga malo, es que se te ponga malo, ¿sabes? Se te puede poner malo en muy pocos minutos, según la temperatura que tienes y sobre todo cuando es producto crudo, es más delicado todavía. Uy, tanto. Se va enseguida, ¿no? Entonces, toda esta formación, necesaria saberla. Mallorca té 11.000 restaurants i la patronal CAEP reclama confiança als consumidors, ja que la salmonellosi s'ha generat només a un establiment. El Servei de Medicina Interna de Son Espases afirma que no s'han de considerar normals aquests brots i que s'ha d'anar molt alerta a l'hora de cuinar els aliments. Si no se tiene cuidado con las tablas de cortar o con los instrumentos de corte, si después de utilizarlos en carne de ave sobre todo, se utiliza en verduras que luego se van a consumir crudas, puede haber contaminación cruzada. Esto es muy conocido en los restaurantes, quizá menos en los hogares, y hay que tener mucho cuidado con esto, ¿no? Todo lo que se utilice en la manipulación de las carnes, las tablas, los instrumentos de corte, han de lavarse después de utilizarse y no utilizarlos para alimentos crudos. En general, els afectats pateixen quadres de diarrea aguda i solen curar-se en qüestió de dies mitjançant rehidratació oral. Però de vegades és necessària l'hospitalització per realitzar rehidratació intravenosa. En casos molt puntuals, pot comportar complicacions greus, com malalties renals.